Bueno, sorpresa i no sorpresa, no? Perquè, com ja hem comentat alguna vegada, qualsevol equip, si no estàs atent, doncs et pot sorprendre o et pot guanyar. I bueno, ens visita el Tona, que és un rival que ve en dinàmica positiva, de guanyar a tot un Sant Andreu i de descendre l'any passat a tercera. Per tant, és un rival que ve amb confiança, amb dinàmica positiva, que fa molt bé les coses, que està ben treballat i que sap bé a lo que juga. A partir d'aquí nosaltres hem de mostrar la nostra millor versió, tenim moltes ganes de debutar a casa nostra i l'equip està bé, està amb confiança i es tracta de mostrar-ho dintre del terreny de joc. Bueno, el Tona és un equip treballat, com t'he comentat, sap jugar molt bé les seves armes i jo crec que és molt important aquesta setmana sortir al camp amb la intensitat que vam sortir el diumenge passat i el que hem de fer és transmetre les bones sensacions que venim tenint els últims partits de pretemporada i el diumenge al Camp de la Grama. I sí que els he transmès molt als jugadors que el partit dura 90 minuts i que el Tona és un rival complicat i que està ben treballat i que poder no surten les coses com tu preveus i hem d'estar forts mentalment per anar superant els obstacles que es vagin presentant durant el partit, que segur que n'hi hauran, que no serà fàcil. Amb la moral alta? Sí, és important. La veritat és que hem de jugar amb aquesta pressió que ens podem ficar perquè és el primer partit a casa, venim d'empatar fora i és important el partit de diumenge per transmetre aquesta bona sensació que està tinguent l'equip en el treball del dia a dia, en els últims partits. Però bé, sempre amb calma, amb paciència i sapiguent que el 10 poder no iràs guanyant, en el 20 tampoc, i sobretot centrar-nos en el com hem de guanyar i el que hem anat treballant durant la setmana, implantar-ho al camp i no sortir-nos d'aquí, perquè si només ens fixem en el resultat i en la importància que té i en els 3 punts, al final genera una tensió o una pressió que no la necessitem, ni que no la tenim. No, puc avançar, recuperem alguna baixa que teníem el diumenge passat i el que puc avançar és que jo li dono molta importància als que inicien i sobretot als que acaben el partit, perquè com sempre dic, el partit dura 90-95 minuts. Tots els jugadors són importants i depenent del pla de partit que hi ha o depenent de com treballa el rival, poden jugar uns o altres, però pot haver algun canvi, podem venir d'empat o de bones sensacions i pot entrar un i sortir un altre, podem venir de victòria i fer algun canvi a l'alineació. Els mateixos jugadors no saben qui juga fins al dia de partit perquè tothom és important i perquè necessitem la força del grup per guanyar qualsevol partit.